Bon dia i benvinguts en el poble de Biniali. Una vegada els cristians han celebrat durant aquesta setmana que tancam la solemnitat de la Puríssima Concepció, hem vengut fins aquí per conèixer un poc més de la devoció que els mallorquins en general i els vinilers en particular han professat en aquesta vocació tan mariana i tan nostrada. Principalment ens centrarem en la petjada que aquí hi va deixar mossèn Gabriel Marià Ribes de Pina i Gaià del Canyar, fundador de la Congregació de Franciscanes Filles de la Misericòrdia i, com ell mateix s'autodefinia, un gran devot de la Immaculada Concepció. Cal apuntar que la devoció dels binialers a la Puríssima Concepció és molt més antiga d'aquesta època en la qual ens volem centrar del segle XIX. Cap a 1673-1675, els avantpassats d'aquest poble van construir l'actual església dedicada a Sant Cristòfol i una vegada la van tenir beneïda, ells mateixos es van comprometre a solemnitzar una sèrie de festes de durant l'any. Entre totes aquestes, hi podrien destacar, com no podria ser d'una altra manera, la festa del patró Sant Cristòfol, però també la que celebrem dia 8 de desembre, dedicada a la Immaculada Concepció. I com a antic testimoni d'aquella vella tradició dels binialers, mos queda un baix relleu amb una imatge de la Puríssima, també del segle XVII, és a dir, de l'època que parlam en aquest moment, i que corona els frontis de la casa on ens trobam ara, el predi de Son Antic, considerat, de qualque manera, la casa pairal de Biniali. Gabriel Marià Ribes de Pina neix a Palma l'any 1814 en el si d'una família acomodada i la casa pairal situada a prop del convent de Sant Francesc. Així com ell mateix relata en els seus escrits, de petit va sofrir una malaltia i el seu pare va fer una promesa a la Puríssima. I la promesa consistia en que si el fill curava d'aquella malaltia, el seu pare faria construir una capella a l'església de Pina dedicada a la Mare de Déu sota l'advocació de la Puríssima. Així va succeir i així feu, va complir la seva promesa. Investigacions recents han demostrat que el retaule d'aquella antiga capella dedicada a la Puríssima de l'església de Pina fou traslladat a final del segle XIX pel mateix mossèn Gabriel Marià aquí a l'església de Biniali i és la que ara està dedicada al pare Sant Francesc, coronat en l'escut d'armes de la família Ribes de Pina. Aprofitant aquell moviment espiritual que se va suscitar aquí a Biniali entorn de Maria, mossèn Gabriel Marià vol premiar en aquells feligresos que des de la distància estima i té en compte. Des de Roma envia en aquesta església una sèrie de relíquies, entre les quals hi destaca la relíquia de la Vera Creu, estotjada dins un reliquiari de plata, i després altres relíquies d'altres sants venerats aquí a Biniali. També des d'allà anima en el binialers a la construcció de la capella de la Immaculada Concepció. I ell, a més de ser-ne el promotor, és el primer que fa les aportacions econòmiques més interessants. És un retaule d'estil neoclàssic, construït per Miquel Torres i el seu germà Salvador, en la qual hi trobam una sèrie de pintures molt relacionades en la vida i en la manera de ser i en l'espiritualitat de Ribes de Pina. Si bé al mig ara hi ha una imatge de la Puríssima, originalment hi havia una pintura. I en els costats, a banda i a banda, hi trobam les pintures de Sant Bonaventura i de Sant Bernadí de Sena. Cal tenir en compte que aquests dos sants franciscans van vestit en l'hàbit observant,
l'hàbit que empleaven els frares franciscans observants a Mallorca abans de 1835. Tenyit de color blau, no de color marró com habitualment ho coneixem, sinó que de tenyit de color blau per ser una manera de fer pública la gran defensa que els franciscans de Mallorca sempre varen fer del dogma de la Puríssima que avui ens ocupa. I ens trobam davant el que tal vegada siga l'element més representatiu d'aquesta història de relació entre don Gabriel Marià Ribes de Pina i el poble de Biniali. Parlam del monument o el obelisc dedicat a la Puríssima Concepció. Per parlar un poc de la història d'aquest monument, ens hem de situar en ple segle XIX, que és quan el papa Pius IX declara universal el dogma de fe de la Immaculada Concepció. Concretament, dia 8 de desembre de 1854. Hem d'apuntar que la notícia de la declaració o de l'aprovació d'aquest dogma no va arribar a Espanya fins un any després, ja que diferents situacions o circumstàncies polítiques així ho varen impedir. Hem de pensar que ens trobàvem de ple en el bienni progressista i les autoritats d'aquell moment van impedir que se fes públic el document que acreditava aquesta declaració. Un cop es fa pública la bul·la de la proclamació del dogma de la Immaculada Concepció a Espanya, els bisbes de tot el país se sumen en aquest goig. Mallorca no en fou una excepció. El bisbe Miquel Salvà i Monà adreça a tots els diocesans una carta de convidada a participar i unir-se en aquest goig, i la resposta realment fou entusiasta. Finalment, el monument fou beneït el dia de la Mare de Déu d'agost de 1855 i l'any 1908 un nebot de don Gabriel Marià Ribes de Pina i Gallard del Canyar, també mossèn, anomenat mossèn Gabriel Ribes de Pina i Conrado, va dur a terme una reforma en aquest monument. A més d'afegir-hi en la part frontal el seu escut heràldic coronat per un bonet de sacerdot, hi va posar a les altres cares una sèrie de plaques que historien la història d'aquest monument. La part piramidal i la imatge que corona el monument, la imatge de la Puríssima, foren substituïdes. Les antigues traslladades en el predi La Torre, com han dit, antiga propietat dels Ribes de Pina, ven a tocar aquí al poble de Biniali. I aquí foren substituïdes per les imatges fabricades en pedra de Santanyí que actualment hi ha i que durant aquestes darreres setmanes han estat sotmeses aquestes peces a una profunda neteja. La corona de la Mare de Déu també ha hagut de ser substituïda per una de nova. L'antiga era de llautó i la nova també ha estat fabricada segons la plantilla de l'original amb el mateix material de llautó. Tots i totes estàu convidats a aprofitar aquestes festes de Nadal per a gaudir del poble de Biniali, del Betlem, dels seus monuments, del seu entorn i per a gaudir contemplant aquesta bellesa del monument de la Puríssima Concepció.